Cristina Escrivà Muñoz. He decidit fer una ressenya sobre la saga de Cazadores de Sombras de Cassandra Clare. Jo me l'he llegit durant aquest estiu gràcies a una amiga que me la va recomanar, i per això m'agradaria fer lo mateix per a que altres persones la gaudiren igual que jo. La col·lecció inicial comença amb Clary, una adolescent que un dia descobreix que és una cazadora de sombres, i els seus amics l'ajuden a descobrir este món. La saga està dividida en 3 subcol·leccions que són Cazadores de Sombras, Cazadores de Sombras Los Orígenes i Cazadores de Sombras Renacimiento. Es deuen llegir amb aquest ordre, encara que l'últim llibre de Cazadores de Sombras es deu llegir després de Los Orígenes, ja que conté spoilers d'aquestos. En 2018 trauran el primer llibre d'una trilogia que eixirà més avant. A més, hi ha llibres a part que parlen sobre alguns personatges d'aquestes col·leccions, com per exemple les cròniques de Magnus Bane, Cazadores de Sombras i Subterráneos i The Shadowhunters Codex, el Còdice del Cazador de Sombras, que és una guia d'aquest món, i encara que estigui en anglès, si esteu interessats, podeu llegir-lo. Espero que s'animeu, de segur que vos agradarà. A continuació, hi ha un tràiler que explica bé tot aquest món.